Jaume Leiva ha de parar. El corredor terrassenc passarà pel quiròfan el proper 11 de desembre a la clínica de Xaus per tal de solventar els problemes que té el maluc i que li ha provocat calcificacions al cap del fèmur. Una lesió que per a un atleta professional no té cap altra solució que la intervenció quirúrgica. Serà el doctor Manuel Ribas, un dels millors especialistes en lesions d'aquest tipus, qui l'operarà. El temps d'inactivitat per poder començar a córrer serà d'uns 2 mesos. Leiva, que ja porta setmanes sense competir, està fent molt treball cardiovascular i aeròbic aquests dies abans de sotmetre's a l'operació. Aquest divendres, el terrassenc no ha faltat a la seva cita amb el col·lectiu femení del seu club del Parc de Vallparadís, tot i que s'ha limitat a dirigir l'entrenament a sobre d'una bicicleta i a donar consells durant els estiraments. La temporada ja està perduda, descartant qualsevol opció de fer mínima per al Campionat d'Europa de Marató del proper estiu, però vol tornar amb força per afrontar els nous reptes. Sé que l'europeu és una gran porta per totes les atletes i més amb una marató, però bueno, m'ha tocat ara, és aquesta temporada la que he de sacrificar i si tot va bé, pues prepararem bé una marató a l'estiu, més cap al setembre, pot ser Berlín, ja veurem. Si podem arribar bé a Berlín, arribarem per intentar millorar la meva marca personal i m'agradaria fer... Ja ho parlarem, però m'agradaria fer un estatge una altra vegada en alçada per preparar bé aquesta marató, potser a l'agost marxar a Font-Romeu o a Andorra i així poder dedicar exclusivament per aquesta marató. Abans hauré de veure quan surti el calendari quin dia és el Campionat d'Espanya de mitja marató. També serà un bon test i serà un gran objectiu per intentar una altra vegada estar al podi i per què no... aconseguir la victòria com fa un parell d'anys. Així doncs, el corredor agarenc es perdrà algunes de les cites que ja tenia marcades en el calendari, com la Beòvia de Sant Sebastià i dues curses significatives a la nostra ciutat, la Sant Silvestre i la mitja marató de Terrassa. Ahora, nos vemos ahora arriba.